Ave Maria, fes-mos tots i benvinguts a Debades, el podcast del terreno. Avui no teníem altra feina que entrevistar al jove director del programa. Sí, Hernán Enache. Què tal, fill? Com estàs? Ai, doncs bé. Bé? Anar fent i criant tal. Tu també sempre estàs bé, tu. Sí. Escolta'm, fill, Dis-me. què vens a parlar-nos del programa, tat? Que això ja comença i bueno, pots explicar a la gent com anirà tot l'assumpte. Conta-mos, a veure. No vols que féssim un repàs general de com va néixer tota la idea? Bueno, lo que tu digues també, que tu ets Bueno, dona. lo que manes també. No, dona, jo dic, si vols que tiréssim per aquí, perquè... Ja ho sé que tu vols tirar per aquí, però a mi el que trobo que m'interessa més és saber quan pot sentir la gent el programa, quan surt tot això, i explica-ho una miqueta, perquè això sempre se queda així olvidat, i claro, la gent està pendent de nosaltres també. Pues sortim els dimecres cada 2 setmanes a les 7 de la tarda. Ara són les 7 passades i ja estem sonant, o què? Sí, com ara, estem sonant en directe ara. I per on mos poden escoltar? Dis-mos. Per les diferents plataformes digitals que tenim, ja sigui YouTube, iVoox, Spotify... Sí. I ara per quina sortim? Per totes a la vegada, perquè també estem sortint per la ràdio, que a les 7 també mos fica en emissió Ràdio La Sénia i Ràdio Llocona. Bueno, doncs així sortim per amunt de puestos, fill. No, doncs espera't, que també sortim per la Plana Ràdio a les 8 de la tarda, els dimecres. Com això? A les 8 per un altre puesto? Sí, com l'any passat, sortim per la Plana Ràdio a les 8 de la tarda. Sí. A veure si em trobo Guillermo. I quin desfís en Guillermo. Pues si xicas tira allí Guillermo, que no es muda allí ell. Jo sempre m'ho cruzo quan passo per allí. Sí. Escolta'm, fill, i què? Com va tot? No t'ho he dit abans, bé. Ja, teníem molta gent que ens escolta o què? Sí. Algú que altre ens escolta. Home, claro, sí, però no pots veure quanta gent vos està escoltant ara, en directe. Jo no, jo ara no puc veure que estic aquí també davant teu fent l'entrevista, si estàs aquí al control tècnic. Així pots veure pel control tècnic? Podria pegar un vistazo a l'ordenador, veure com va tot. Pues sí, home, pega un vistazo, ves a veure com va l'assumpte. No, però no he acabat encara de fer l'entrevista. Segueixo o no? Ves tu mateix, intenta. Però si no sap com van els botons per veure això, que no t'ho he dit. Així no ho sabrà ella. I no l'he dit a ella com va. Pues més un dia ha estat aquí el control tècnic a ella. Algo deu toquinyar, ja. Sí, Segur que sí que sé com va. Sí que no saps com va. Estic sempre al tanto de tot, ja. Si vols ves allà igual, però no te diré com va perquè no saps com va. Aniré igual, pues m'apeteix sortir i veure festa a la piscina. Pues sí, i pensa una cosa, retrata-nos, va, que ho penjarem a l'internet. Conformes, deixa'm el mòbil, fill. Escolta'm, doncs tampoc toques cap botó perquè ho he deixat tot programadet perquè soni per tots els puestos, que ja et dic. Bueno, no hauré de tocar algun de botó perquè veig que el mòbil està bloquejat, Sí, el mòbil sí que te deixo tocar botons. Jo et dic d'allí dins, de la taula, que no toques res. Cinteta, pensa que avui no és com uns altres dies, que vull fer una entrevista que el tenim aquí en ell, saps? Controlat en la musiqueta i tot això, i no toques cap botonet. Sí, conformes, pues, hasta ara. Hasta ara. Adéu-siau. Sí, adéu. Adéu. Pues bueno, va, seguirem amb tu, fill. Què dius? Com va tot? Què tens per contar-nos? Ai, doncs lo que et dia abans. Com està l'assumpte? Ja t'ho he dit, tot bé. Tot l'assumpte bé. Dic del programa. Del programa, vale. Sí, fill, de quedar-se, si no, escolta'm, te veig distret. És que mira-la a ella, a Cinteta, pues no s'acaba de ficar una peluca. Tu deixa-la en ella, que ella per allí se maneja bé, que ella, ja et dic, a més d'un dia està aquí, fill, tu no se'n pares. Però, escolta'm. Dibuixant, dius, però ella la tenim al control tècnic. Xic, ja estic aquí al control tècnic. Canvia. Xica, que no t'havia dit que no toquessis res. Només informava. Canvia. No, dona, no, ni para informarnos. Que no, home, no. Només informava. Canvia i corta. I torna. Deixa-la anar, fill. Tornem a lo que anàrem. Sí, va. Què dius? Va, conta'm-nos. Com està tot? Escolta'm, tu també, no em podries fer una pregunta una miqueta més precisa? Perquè, claro, que he de començar a dir-te és que no filla, a veure, comprem-me tu també, que tu ets el que portes tot el cotarro d'això,
I ara veuré quina pregunta jo te llanço. Estic una miqueta cohibida. Veurem. Sí, que també Mira que Cinteta que està cuinant. Està cuinant, sí, cuina aquí dins, sí. Com que està cuinant en el camping gas. Que sí, que cuina, fot uns pastissets de cabell d'àngel que Però al·lucines. com que fot pastissets aquí dins a la ràdio, doncs si està la màquina, la taula i tot, està tot allí, a vistes. Què vols que et digui jo? Si ella per no anar a la pastisseria està aquí tots els dies. I Van Peluca, de qui és esta peluca? Sí, li encanta canviar de personalitat. Doncs diria que aquesta que porta avui és la del pare Johnny. Però que li ha robat el pare Johnny? No, fill. Cada 2 setmanes mos porta una peluca Marta i Menga, de la peluqueria d'aquí baix. Així que li ha comprat a elles. Sí, tenen una impressora 3D i li porta peluca. Ja ho sé. No sé si vas sentir-ho, que n'hi havia un programa que la vam xollar a Cinteta al 0. Sí que sí. I des de llavors van peluca. Sí, que sí. Ja et dic, los pastissets estos de cabell d'àngel estan, però... Que sí, home, que vale, però que hi ha detector de fum aquí dins al puesto on està ella ara mateix. Que no, fill, que el vam desconnectar, home, no vols que està aquí sempre, està ella aquí sempre. Però... Llavors, pues bueno, ja et dic, més que sigui menjant bé, ja li vam desconnectar. I la pastisseria no aconseguís traspassar-la a ella? No, xiquet, no hi ha manera. El que passa és que la té un puesto tan cèntric que no pots arribar allà en el cotxe de cap de les maneres. I pues sempre se li tiren atrás. Xica, si no l'ha traspassat, dius que vagi a fer els pastissets allí, home. Jo ja estic intentant-ho, perquè ja li vaig dir que m'emportaria una comissioneta, però, xiquet, m'està costant molt això. Ai... Sí que costa, sí. Pues bueno, i tu què? Com va l'assumpte? Com estàs? Ai, pues a mi m'ha quedat una jubilació de merda i no sé qui reclamar-li. Ui, no em faigues parlar tampoc de tots estos. Sí, vols que t'ha pegat. I pel colmo l'altre dia també m'aixeco, tota la casa banyadeta. Hòstia. Més se n'havia anat una fuga d'aigua. Una fuga d'aigua i tot el menjador ple net d'aigua. Com ho arreglaràs això tu? Si és diumenge. Ja. Ui, en diumenge, pues vaya lío. Sí, això dic jo. Tu pensa-ho bé, en diumenge. Sí, qui deu estar... A casa, 7 del matí. Què fem? Pues poca cosa. Això mateix. I ho has arreglat o què? Sí, perquè l'aigua venia de dalt del techo i me caia al mig del menjador. Sí. Què vaig fer? Pues en busca del veí de dalt. Això sí, no tenia res a veure. L'aigua te caia del techo, tu? Sí, del techo. I com que no tenia res a veure? Bueno, este seria un altre tema. Pues no sé com fan les cases que tinc una tuberia que passa pel mig del menjador. I pues, quan se va petar, sorpresa, tota la casa banyada. Què fetrem? Poca cosa. Això que et dic, sí, pues limpiar-ho, vaig fer. Povar i fregona, Ja, claro. Sí, és el pitjor que et pot passar un diumenge. Perquè l'home de Cinteta no era electricista? Això que dius tu, era. Se va enganxar al bingo, però de mala manera. No sabia, no. I ja et dic, de quan en quan que anem en diumenge anem junts. I aneu a partir? No, home, no, que jo vaig perquè estar en aquells sofàs que tires €1 i te foten massatges. Pues ara s'ha obert una botiga del carrer Major que n'han fotut d'estos sofàs a la venda. Sí, però jo a veure també vaig perquè allí els cubates estan baratíssims. Perquè algú aquí va fotre un traguet, tenim alguna coseta? Sí, home, tenim licor d'arròs per a parar un tren. I després també pues un parell de botelletes de conyac també estan. Què t'apetitja tu, a veure? Bueno, pues si em pogués fotre un tractoret de licor d'arròs, me quedaria de categoria. Recibido, oído cocina, cambio. Ir-la ella. Que també té el veure aquí dins a la cuina, ella. Sí, fill, sí. A la millor mos fot un dia un pastissets de cabell d'àngel, com un altre mos fot, jo què sé, un cremaet. Però que aquí vos quedeu afinit i tot o què? Sí, que a vegades habilitem això i fot cocteleo ella. I ve molta gent? Home, no, los 4 de casa, home, són los 4 de casa d'aquí la ràdio de tota la vida. Vale. No et preocupes que no llamem l'atenció per a res del món. Vale. Sí, en modo chill, sempre musiqueta chill. Sí, tranquil·let, tot tranquil·let. Que també punxa Cinteta, clar, home. Chill house. Com dius tu, musiqueta chill house. Doncs bueno, fill, a veure què m'has de dir més? Dis-me. Pues no ho sé, vols que parli de Llepol o sigui això amb el tema del podcast? No, home, per què canviar de tema? No canvies de tema, home. Si vols un dia, en Cinteta ne fas un i parles de Llepol, vale? Que encara
estic aquí que abans no he dit canvi i corto. Dic que vale, ja et faré un dia l'entrevista, fill meu. Això mateix. Canvi i corto. Pues bueno, 10 minutets d'entrevista portem, bandido. Bueno, i lo que deu quedar, perquè no m'has preguntat res, eh? No, fill, sí que hem parlat, l'únic que tu també t'enganxes aquí com una rovinguera. Ets tu que no me fas cap pregunta normal, no sé, enfoca algun tema, i tu ja saps com vas, pues si portes tu el programa, aquí com aquell que diu. Jo només estic aquí dalt controlant que tot vagi bé. Sí, tu controlant que tot vagi bé. Però saps qui passa per aquí totes les setmanes? Sí. Lo Boti, Marta i Menga, Joanet de la Son, lo Riberenc, què t'apareix? Sí, ja ho sé. A què ve esta gent aquí? A contar totes les seues penes. Qui s'agita pensant en les penes dels altres? Jo. M'agito pensant en els altres? Jo. Que sí, Juanita, I aquí qui no parla ets tu. Que sí. Pues gràcies per admetir-ho, fill. Lo Boti, què? Te va contestar tu? Perquè jo li he dit que feia cap al programa esta nova temporada també, però... Pues no me'n parles d'ell, sin resposta. Ai, lo Boti. Bueno, però l'has vist o no? Perquè ja et dic... A veure, també tu... Jo no sé res. És que l'has de picar tardeta. Ja ho saps quin horari porta. Que s'han tornat a enganxar a fotre sustos, Tat. Sempre recau, fill, no pot fer-hi més. Això de fotre sustos és el seu. No, sí, ja està clar. Pues veus com de... Què? Tat. Què dius? Com t'ho diria jo? Què? T'agarres com una mala cosa, com una rominguera. Jo? Pues sí, honesta. Ho veus, Tat? Pues si ets tu la que... Ho veus, fill, Tat, que ho veus? Ara? Si m'estàs donant corda, tu també. És que volem tu que romancero. Què vols que et digui ara? Què vols que et digui? Sí, home, que sí. Que tu i jo ja mos coneixem també. Ja mos coneixem, com ja mos coneixem. I què? Què més? Pues ara a veure si mos trau cinteta estos tractorets que fa rato que reclamem, filla, què? Com ho portes tu, això? Pues... he obert la caixa fora i aquí no hi ha res, no queda res. Mos hem quedat pelats. És que trobem que algú mos fot les botelles, Trobo que algú mos les fot. Sí, segur. Sí. Cada setmana igual. Sí, i jo tinc proves. Així recoplat informació, potser que comptant? Sí, d'informació tinc. Dis-mos, a veure. Pues ha de ser fumador. A quina conclusió has arribat? Sí, perquè jo el que faig és guardar-me un paquet de tabaco aquí al falsettejo. I ara tu, com te desapareix el cigarret allà dalt, Sí, només una persona en la capacitat de robar mira per estos puestos tan empinats, vull dir que sí, és ell. Bueno, i què més? De moment només tinc aquesta informació. T'agrada fumar i beure. Pues va, pues segueix, que vas obtenint alguna cosa. Sí, i ja l'he ficat. Al puesto tenia el paquet de tabaco i he ficat una ratera. Segur que l'enganxo. Què et penses, que és un tau o què és el que em roba? Bueno, jo no ho descartaria. L'altre dia vaig veure 3 taus dalt d'un patinet. Com està fet això? D'on venies tu que els vas veure en estos? De veure el futbol. Ja ho sabia jo, que venies del bar. Venia de veure el futbol. Al bar? No et contaré que em vaig veure el futbol perquè és pirata. Així que al bar lo fiqueu pirata, el futbol? Pues avui fan futbol. Juga al Barça. Bueno, jo prefereixo veure el Madrid, a veure si perd. I quan juga al Madrid, a veure? Vaig jugar allí, però no el vaig veure jo. Sí? Pues vine demà. Fes cap aquí a la ràdio, tu. Però a què? Sí, a la ràdio, vine a la ràdio. Què? Pues aquí has de ser, fill, a veure el Madrid. Però que ja l'han fet? Que lo van fer ahir? I què, fill, i què? Això ho has repetit? Tu vine. Pues ja sé quan van quedar. Tu vine. Que no puc, Cinteta, que no. Ja me sé, te faig un juego. No puc vindre demà, dona. Que tinc l'agenda, però a rebentar. Que tinc un munt de projectes a fer, home, i dibuixos que entregar. Que no pots, Cinteta. Dis-me un dia. D'aquí 2 mesos, més o menys, sí que puc. Com ho veus? Lo que tu digues, fill. Jo ho faig per tu. Vale. No, tu ho fas per partir-te les botelles amb més gent. Que així et surt més barat. Sí, si tu quedes amb mi per veure el futbol, sortiràs a gata meus. És el que et dic. Sí, t'engates tu? Sí, jo cap al minut 15 de la segona part ja començo a veure 2 pilotes. És el que et dic. Ja, pues bueno, ja vindré un dia a
veure el futbol i mos partim a veure. Sí, vine quan vulguis. Quan abans millor. Sí, d'aquí 2 mesos. Conformes, t'espero. Va, quedem així. Que quedem així, no se'n parla més. Pues mira, farem una cosa. El dia que vinguis, Sinteta te farà l'entrevista de Llepol i així aprofito jo per anar al podòleg. Ja veuràs com domino el control tècnic. Bueno, doncs vale, sí. Aquell dia parlarem de Llepol, però avui podem parlar del podcast, no? De Bades. Dic, a quin podòleg vas? Ai, aquí el de Motosserres Albert. Sí, jo també. Està molt bé de preu. Sí, sempre fa descomptes. Sí? Sí, sempre fa descomptes ell. Pues imagina't. Bueno, xiques, jo... A part de fer bons preus, fa descomptes. Sí, una mica més i surt de baix. Tu, Sinteta, me trauràs el licor d'arròs este o no? Al Mèxic, tu no volies un tractoret ben fresquet en 2 gels? Sí... Pues no tenim gel, fill. S'està fent, los acabo de ficar fa 5 minutets al congelador. A veure que aclarim. No res, aclarirem, Sinteta, no res. No, també te'l pots fotre calent, A veure què? Juanita, tu què? Ai, pues això, si te'l vols fotre calent... Bueno, te pujarà abans, fijo. Ui, te vaig als genolls segurs. Què veurem, va, truixet? Mira, ja tinc fet les passissets de cabell d'àngel. Veus que bé? Sí, arrocollist el pèl que l'estàs fotent aquí damunt dels pastissets. No, home, fill, és que porten cabell, els passissets. Però com has de ficar cabell de la peluca al pastisset? Tranquil, fill, que la peluca que porta és una impressió 3D i també és comestible. I com vaig anar la peluca del pare Johnny, ara vos fiqueu en fila índia que vos donen el pastisset com si fos l'hòstia. Lo cos de Cris. Sí. Amén. Amén. Pues bueno, va, ves passant, Sinteta, va, que tinc gana. Sí, ara vinc. Va, pues va. Canvi cosa. Pues bueno, ja veuràs que bons que estan, fill. Sí, vale. Però l'entrevista què? Continuem? Sí, home, sí, l'entrevista tot el rato va. Portem lo menos 20 minuts. Bueno, ne portem 17, que ho estic mirant. Pues sí, que és un dia. Tu continua, tu lo que vulgues dir-nos, mos ho dius. Que sí, dona, que sí, però pregunta'm algo. Dic, pues, t'agrada el fricandó? Sí que m'agrada el fricandó, sí. Pues me n'alegro perquè a mi també m'encanta el fricandó. És una cosa que no puc resistir-me, està tan tendret. Vale. Sinteta tardarà molt a vindre. No, home, no, se fica la sotana i bé. I este soroll que sento és normal? Sí, i també ara la veuràs que no entra per aquí la porta. Com que no? I per on ve? Munten lo toro i es fica aquí a la finestra. I mos hem de ficar aquí a la finestra i treure el cap. Però que estem a un segon pis. Bueno, sí, no és un toro, és una grueta que mos l'han deixat los de Romaní. Però per què tot això si podria entrar per aquí a la porta? A veure, fill, que ve com si fos un retó, que munta aquí ella los pastissets, vestida amb la sotana, i detrás també porta una creu. Però que això és nou d'esta segona temporada aquí. Home, no, collons, això ja portem fent-ho fa dies. El que passa és que tu, a veure, també estàs liat i tens moltes coses a fer. I no vos has vist, però sí, ja ho han fet més d'una vegada. A veure, jo ja ho sé que li agrada connectar amb el més És allà. el que et dic, ella i lo més allà, cul i merda. Però ara veig que les finestres estes no es poden obrir. No, només s'obren així per dalt. Mira-la com s'assoma per la finestra. Mira-la. Ja la veig, ja. Mira, porta gel i tot. Bueno, i com us donarà el gel? Pues xic, molt tirarà. No volies fer-te un tractoret? Sí, me volia fer un tractoret, sí. Pues ja està. Dic, me veu aquí fora? Sí, te veiem. Sí. Per aquí estic jo. Sí. Dic, Sinteta, filla, va, tira'm-nos el gel. Així que has velotjat, bandida? Pues sí, ara en seguida te l'allargo. Va, pues va, així mos refresquem una miqueta i després el pastisset, pues, també me'l fotrem. I què trobes? Trobes que vaig fer? Sí, tu arrambla't una miqueta més sense tocar el vidre. A veure si pots. Dic, bueno, és que no sé massa bé com va esta grueta, però ja estic aquí dins. Comencem o què? Sí, surt de la grua esta, però ojo la creu, que no sé si cabrà per aquí. Bueno, la creu està fa 2 metres, No passa, ja t'ho dic jo ara. Sí que serà grandotes, No sí. passarà, La tiro. No la tires, no. Enrossiego. No, si estava clar que ella fotia la creu damunt d'un cotxe.
Mira què ha puesto. Deixa'm puesto, a veure si és el meu xec. També l'havia deixat aquí baix al pàrquing. No, el teu cotxe no és segur. Això mateix, no cal ni que vagis a veure, fill. Ja t'ho diu ella, que no és el teu. Tranquil. Dic, veus? Ja ha parat de pitar el teu cotxe. Sí, ja ha parat. Però que és el Pues meu? bueno. Va, a veure, va. I ara sí que a 20 minuts per davant. Bueno, veig que és el meu cotxe, no? S'ha quedat la creu aquí plantada com si fos un retomòbil, això. Que no, fill, que no és el teu. Mira com s'intenta de ficar gel aquí al botet. Sí que és paregut al teu cotxe, però no és el teu. Para el got. Va, fica aquí. Ja diràs prou. Veig que has portat algun invitat que està aquí un xic traient la mà. Sí, dona, sí, que és el que fan nosaltres al programa. És Edgar, el fill de Margarita. Però xic, dius què passa, que fa que s'espera allí? Bueno, és que està fent companyia al riberenc, que ara ha acudit, que venia de viatge ell. Bueno, però que també l'he d'entrevistar jo en ell. Bueno, sí, han acabat de la meva entrevista. Pues no, fill, no mos donarà temps. Tu saps quin munt de rato portem, també? Estem a punt de fer 21 minuts. Sí, 20 minuts, sí. Pues 20 minuts. Dic, a veure, fill, para la boca. Lo cos de Cris. Pues amén. Sí, va, fote-te'l, ja veuràs. Sí, quan proves este pastisset de cabell d'àngel, connectaràs en lo más allá. Jo de tu no m'encantaria ni un pèl. Va, pues va. Sí, prova, veuràs. Però al riberenc quan l'entrevistaràs, perquè també venia a parlar de cuina. Me pensava que parlaríem de... Que quedarà millor un altre dia, així no mesclem temes. Així, a l'altra entrevista... Sí, home, sí, un altre dia te la farà Cinteta. Aquella és una llepola total. Pues va, Cinteta, vale. Sí, Cinteta Morrandes para servirte. Pues vaig a provar això. Vale, però abans de tancar l'entrevista vols dir-nos alguna cosa? Abans de fotre-nos en això que et dic que al·lucinaràs. Pues bueno, me recompenso, no, trobo que ho he dit tot. Si dic alguna més seria repetir-me. Veus com sí? És que el que et dic, 20 minutets donem pa molt. Perquè ja t'havia dit que sortíem per Ràdio Llacuna, la Sínia Ràdio, que sí, fill, que sí, que ho has dit, això, veus? Per això, bueno, pues al final tampoc ha estat tan malament. Que sí. Bueno, ja ho has pues... dit, això. Pues això. Sí, pues això. Pues bueno, amics oients, si voleu, mos veiem la setmana que ve, aquí, a un altre podcast del Terreno. Va, home, que és de bades. Este pastisset fa una pintada, està més estupend. Potser que suca d'aquell licor d'arròs. Sí, va, foli a la mescla, tu. Però que trobes que això munta molt o què? Veuràs hasta l'infinit i més allà. No, però aquí allà dalt. Pues tots menys lo bot, fill. En este sí que allà no el trobaràs, de totes maneres. A on, lo bot i no fegues comptes en trobar-te'l per allà dalt. Hosti, que m'he deixat de dir, me deixes dedicar una cançó? Sí, home, sí, va, que queden uns minutets. Digues. Pues li dedico a Margarita la perla preciosa. Pues sí, perquè és una perla preciosa, va. Molts d'ànimos, Margarita, va. Sí, va per tu, Margarita. Fica la cançó i aparta la grua d'aquí, que ja haurem de trucar al seguro. Dic, pues vaig cancel·lar el seguro la setmana passada, perquè com el pròxim programa lo fem fora... Bueno, ja, claro, ja, però filla... Sí. T'havies d'esperar, Soc molt impulsiva. Va, fica la cançó, ja en parlarem després. A sus órdenes. Sí. A sus órdenes. La flor perfumada que yo siempre guardaré.